La ruta Bernardina se inicia en 2012 gràcies als ajuntaments d'Alzira i Carlet en conjunt amb els confrares de sants patrons de les dues poblacions. La Comissió Bernardina la formen representants d'aquestes entitats, a més de representants de Benimodo, Guadassuar i l'Alcúdia, Mancomunitat Ribera Alta i Fundació La Caixa de Carlet. Tots els anys es commemora els principals llocs on van viure i van morir els sants Bernat, Maria i Gràcia i els màrtirs d'Alzira. La ruta comença a primera hora del matí en l'ermita de Sant Bernat en Carlet, lloc on la història diu que van néixer els germans, un camí que arriba fins a l'església de l'Assumpció. Continua cap a Benimodo, l'Alcúdia i Guadassuar fins a la plaça del Ravalet. El descans per a menjar es fa ja dins de la població d'Alzira i el camí continua fins als casalicis dels sants patrons per arribar quasi entrada la nit a l'església de Santa Catalina, on es troben les imatges dels sants patrons. La ruta Bernardina és sense dubte una meravellosa forma de conèixer més els pobles de la comarca de la Ribera i la seva història.